Mentre el llum segueix atraent el peix davall la barca, els pescadors es preparen per quan sigui hora de fer la maniobra del cercle. I una de les feines a fer és agafar forces. Com que encara no han pescat res, hauran de treure altres coses de dins el rebost. Si hay pescado, si hacemos una forrada de sardina o de un porrón, pero no hay. Pero no, no hemos calado todavía. Si nos calamos, ahora hacemos patata preta o una salada. Bueno, y ahora iremos al compañero que hemos dejado en el barco pequeño, sí, y calaremos, ¿no? Sí, calemos. Y ahora cuando calemos, ¿no dará tiempo de hacer algo de comer o no? No, ya no da tiempo. Hay que comer ahora de patatas fritas y ensalada. Si hay huevos también. Ay, también, está bien, está bien. Aquí dentro te vas a adelgazar porque esto es una sauna. Está muy caliente. Sí, caliente, hay calor. Y eso que aquí afuera hace fresco. Ya sopes, no esperes... No, això és un entrante. Això és un entrante. I després... Després, pues, feina, a tope i... Creus que tornaran a recalar, amb una bastarà? No ho sé, jo espero que amb una me'n basti. Aquella telefonata de qui diu molt de peix, de vall. Sí, però ha de ser el peix que nosaltres volem. No, no, li ha dit que era boquerom, em preparem. Idò, anirà bé. Encara patinaré. Mira el que he trobat per allà. Ara... Farem un tentempié i començarem a treure. Després, si han agafat algun peix, també m'hauran dit que faran algun peixet. Ja veurem què passa. Ara hem arribat a la barca, però ens ha vengut tot de cop. Hem d'acabar de sopar ràpid perquè hem d'acabar. O sigui, ja podeu fer-hi els lots. No, vinga. Fantàstico. Esto es la mesa oficial del barco, ¿eh? Encima de la nevera. El menjador. Quan pescau, cuineu peix. Si no, per càstig, us estrellat. Una altra cosa. O patates frites o ensalada. Una altra cosa, però sempre hem de fer una menjada. Veus el peix, com bota? Si veus el peix que bota, està aquí i mos espera. Vamos al lío rápido. No, nosaltres hem de quedar, mo. Ja estic nerviós. Ara comença l'acció. Ara ja trec les anelles, i quan digui de clar... Ho hem de fer una volta redona. A la popa molla és el que se diu el puny. Que nosaltres després li fem el círcol i és el que hem d'enganxar. Tanca de baix i treus per allà. Ja. Ah, ja ho entenc. Claro, sí, este es la premia. Ahí va. Voy a aterrar, ¿eh? Ahí va. Y ahora el de la barca se acaba el ancla ya. Y está aguantando con los remos. Ya lo tiene. Tengo que cobro de arriba. Ya lo tiene abordado. Allá va. ¡Ale! ¡Vamos ahí! Has de deixar revoltar la barca i se vol que en tirar que té aquell llum verd. Ara fem la tancada. Vale, fem formada a baix. Vale. Perquè el peix no pugui sortir. Molt bé. Pujant totes les anelles fins a dalt. Fins a la bossa tancada a baix. Eco. I després pujar, saps? I després començam a pujar l'art, que es comença a pujar l'art per la popa. I aquell d'aquella barca, el pescarot, no sortirà? No, sortirà. Sortirà per un costat, no? Sí, sortirà bogeant. Ara va, en sèrio. Fins ara ningú feia res. Només el cuiner ha fet un pot de menjar. Però ara tothom ha comparegut i tothom fa feina. No se poden aturar, ara. Ale! Arriba 25 brazas. Li ha dit que molli 25 braces d'un llum que empleem sense submarina. Ah, un llum fondo. Un llum de submarina. Perquè el peix no surti per on nosaltres acabem de... Perquè queda obert. Queda una oberta, que és aquesta corredera amb aquesta corredera. He parat aquí per marrar. Ara el que fem és xupa-xup, mos pujarà el puny de popa. I començarem a pujar l'arc. A ver, es la madre que te ayude ahí. Ayúdale ahí. Ara puj la submarina, abordo el llum que fa que no surti el peix fins que nosaltres no tenim pujades totes les anelles, perquè no escapi el peix, claro. L'assusta. Ja comença a sortir la xarxa. Espectacular, eh? I ara això ja comença a quedar col·locat aquí per la pròxima cala. Allà ja han sortit les anelles, això vol dir que la bossa ja està feta.
perquè les anelles del fons ja han sortit allà. Això vol dir que tota la part del fons ja està aquí dalt. Ja està tancat. Passant aquí ara a 1000, no? A 1000 per hora. Ara ja. Ara a 1000. Ara ja no hi. La barca aquella encara està allà i un moment d'altre ha de sortir. Hi haurà el cerco cada vez más pequeño. Y ve el plomo, tanto ahora todo el plomo está aquí. Ya no puede... No, ya. Si no está la rerota, no tiene por dónde escapar. No, oye, n'hi ha qualcun per allà que li plava un boquerón per damunt el cap. S'han fet el chubasquero i hem posat, perquè ja sabien el que ens esperava. D'on és el bon cruz? Pues la veritat és que fan menjera. Però ja me fan pot de mania, aquesta lògica i cruz. El cercle se fa petit. Deja, deja. La barca aquella... Li deu quedar poc per sortir del cercle. Déjalo, déjalo. Ha apagat el llum. Paro! Ja surt. Passarà a popa a tirar. A la popa? Para. Por la red, se está cayendo ahí encima. Bueno, para, para. ¿Qué ha passat? Este barco, por naturaleza, está muy, muy metido en el agua por abajo. Estuviera un poco calado. Claro. Iría con la red, que sería lo suyo. ¿Y este pero no se va con la red? Ah, oh, se ve. Ahora tirará un poco del barco para este lado. Alerta ahora que va a tirar un cabo. Tira, vale, tira. Tira, tira. Vale. S'havia tirat la popa damunt d'això, damunt... Damunt el bar, damunt la xarxa i ja l'han separada. Guapos, eh? Ara veureu quan venguin tots. Tira, Duari, tira! Ja fins de veure'ls tot damunt la barca. Les ara ja se ven boquerones, no? Ha anat bé, no? Ah, sí, crec que sí. Ara lo sabremos, ja queda poc. Ara lo sabremos, eh? Sí. Pedro, quítame este cabo, por favor. Este? Sí, sí, quítalo para allá. Todo. Ya está, ya está. ¿Lo quieres pasar para acá? No, no importa, ya está, ya la faena esa ya la hago yo. Arríalo, arríalo el bote, arríalo. ¿Te ayudo a tirar d'aquí o no? No, no. En pocs moments haurem acabat de treure la xarxa i podrem valorar la jornada. Primer, però, visitar...